conformar si tú tienes más para mí, para mí. Solo quiero más de ti, solo quiero más de ti, solo quiero más de ti, solo quiero más de ti. Más de ti, menos de mí, más de ti, menos de mí, y más de ti, Cristo. Understand you are angry. It would make more sense if you turn away from me. Yet you took me by my hands, looked into my eyes, asking lovingly, please be forever mine. Oh, oh. Come, baby, come, baby, come. Come over to me. Come, baby, come here. I want to make you free. Let me take your hand, clothe you until night snow, leave you in the way of life you long to know. I would understand you were angry. It would make more sense if you just turn away from me. Yeah, took me by my head, looked into my eyes, asking lovingly, please be forever mine. Oh, oh. Come, baby, come, come. You said come over to me. Come, baby, come here. I want to make you free. Let me take your hands, clothe you right till start, leave you in the way of life you long to know.
Till we're blood-sea, I thought your treasures would make me happy. They were the very things that binded me goodbye all to me. You promised you had what would fill me. They were the very things that robbed me, leaving my heart complete. Bon dia a tothom. Sé que és un moment especial perquè tenim moltes ganes de veure'ns, molta il·lusió de retrobar-nos. Estic segur que després podrem tenir un temps de qualitat per poder saludar-nos i donar-nos tot l'escalf d'un moment tan especial, tan entranyable i tan sensible com el que compartirem tots plegats. Us preguem que pugueu anar ocupant els vostres seients i començarem en 2 minuts. Moltíssimes gràcies. Benvolguda família, benvolguts amics, germans. En nom d'aquesta família tan estimada us volem donar la més cordial benvinguda a aquest acte especial de record envers l'estimada Violeta Balué. Us donem les gràcies per estar presents, per donar el vostre escalf, el vostre afecte. La vostra presència ja significa moltíssim. A mode d'introducció, només recordar-vos la importància de que els dispositius mòbils puguin estar apagats o desconnectats per donar tot el moment especial que anem a viure. Diu la paraula de Déu a 1 de Tessalonicencs: germans, volem que sapigueu què serà dels qui han mort, perquè no us entristiu com fan els altres, els qui no tenen esperança. Tal com creiem que Jesús morí i ressuscitar, també creiem que Déu portarà amb Jesús els qui han mort en ell. Aquesta és l'esperança que ens mou, aquesta és l'esperança que ens motiva i ens fa mirar més enllà amb la força que només Crist ens pot donar. A continuació, us convido que puguem fer una petita oració. Us convido que ens puguem posar de peu per fer una oració. Pare que estàs en el cel, tenim la plena seguretat i garantia de que estàs al nostre costat, especialment en moments sensibles, en moments de comiat on ens dol molt dir un fins aviat a un ésser tan estimat. Però, Senyor, demanem la teva presència perquè tu ets un Déu d'esperança. Tu vas més enllà d'aquestes limitacions i ens convides a la vida eterna, promesa en Crist Jesús. I per aquest motiu, Senyor, desitgem que la teva presència ens acompanyi, ens abraci i ens ajudi a saber consolar aquesta família a la que tant estimem, especialment en aquests moments de comiat. Ja tenim ganes, Senyor, que tot això pugui finalitzar, poder retrobar-nos novament amb tants éssers estimats i poder viure amb tu sense límits per l'eternitat. Però, mentrestant, ajuda'ns a viure el dia a dia ben agafats de la teva mà. En el nom de Jesús ho demanem i agraïm. Amén. Podeu seure. Bé, l'acte que tindrà lloc a continuació tindrà
tres petites parts. La primera part estarà a càrrec del professor jubilat Antoni Polo. Sabeu que ell va ser durant molts anys el director del Col·legi Urgell. Ell tindrà la part més històrica i biogràfica de la nostra estimada Violeta. Podrem tindre el privilegi de gaudir d'unes imatges que ens ajudaran en el record d'allò que viurem a continuació. La segona part la tindrà la pastora Lourdes Estalayo, que ella va tindre el privilegi d'acompanyar a Violeta en l'última etapa, en la residència Maranata, i la darrera part de l'event serà més a càrrec de la família, dels fills, una part més familiar, més íntima. Abans de donar pas al professor Antoni Polo, volia compartir amb vosaltres, en primer lloc, una càlida salutació del pastor president de la Unió Adventista Espanyola, Òscar López, que m'ha demanat que pogués transmetre tots els records i les salutacions, especialment en aquest moment. I també de part del director actual d'Educació de la Unió Adventista Espanyola, m'ha enviat unes paraules per poder formar part d'aquest moment. Ell diu el següent, ho llegeix en castellà: Violeta quedará en nuestra memoria como una persona que siempre aportó. Sus palabras equilibradas y a tiempo nos encaminaron hacia la estabilidad. Fue maestra en mayúsculas y tenemos la certeza de que nos la encontraremos junto al maestro de maestros. A sus hijos, de sangre y de relación, les extendemos el más cariñoso de los abrazos. Que su recuerdo nos continúe enseñando. Víctor Armenteros, Departamento d'Educació de la Unió Adventista Espanyola. També volem donar d'una forma especial la benvinguda als representants del Col·legi del Centre Educatiu Adventista de Sagunt, que també estan presents en diverses figures. Tot seguit donem pas al professor Antoni Polo. Bon dia a tothom. És realment impossible resumir en uns minuts una vida tan complexa, tan intensa i tan rica com va ser la vida de la professora, germana, mare, àvia, Violeta Balaguer i Serte. Per tant, les meves pinzellades les començo dient que Violeta era filla de Manuel Balaguer i Noemí Serte. En Manuel Balaguer va conèixer l'adventisme als 19 anys. Estava comentant Arturo, passava per davant de l'església de Lleida, va sentir música, va sentir una trompeta, va entrar a l'església i mai més va sortir. La mare, Noemí Serte, era adventista de tercera generació. Els avis, els pares de la Noemí, van conèixer l'Evangeli mitjançant els germans Bon. L'avi va colportar amb els germans Bon. Manuel Balaguer també va ser pràcticament tota la seva vida colportor, havia sigut de jove ebenista, un gran professional de la fusta. I en aquest context religiós, tant com Manuel Balaguer i Noemí Serte van coincidir a Colonys. Sabeu que el Seminari Adventista de Colonys van coincidir a estudiar allà amb un esforç gran de la família i el 25 de gener de 1932 es van casar a Gèrica. Al cap de poc temps van anar a viure a València, al barri de la Fonteta, i a València van néixer els tres fills, les tres filles. Luz, que li deien Lucecita, Noemí, que li deien Mimí de forma familiar i carinyosa, i Violeta, que va néixer el 30 d'octubre de l'any 1937. Violeta va néixer en plena guerra civil. Estaven bombardejant la ciutat de València, va ser molt més castigada que Barcelona, era la capital de la Segona República, i la mare li va dir: Manel, estic de part, vés a buscar la matrona,
vés a buscar a la llevadora. Efectivament, mentre queien bombes, Manel va anar arrambat a les parets fins a anar a casa del pastor Isidro Aguilar, que doña Asunción, la seva dona, era matrona. Aquesta dona valenta també, bombardejant la ciutat, va agafar l'abric i el maletí i van anar a casa a ajudar a donar llum a la germana Violeta Balué i Serte. Als 13 anys, quan va finalitzar el tercer curs de batxillerat, es van traslladar a Barcelona. Violeta sempre va ser una alumna excepcional, una alumna extraordinària, una alumna d'excel·lent. I quan era petita va tindre 3 somnis que estan reflectits en el llibre que va escriure. Els 3 somnis d'una nena. Primer, volia ser mestra. Segon, volia ser mestra d'una escola en què respectessin escrupolosament la llibertat de cada persona, que no hi hagués cap tipus de discriminació. I tercera, volia ser mestra de mestres. I així, amb l'ajuda de Déu i un esforç gran de la família, del 1953 al 1956 va fer la carrera de magisteri a Barcelona. La carrera la va acabar amb molt bones notes, va ser la primera de la seva promoció i era costum que les 3 primeres alumnes o alumnes de la primera promoció tinguessin un premi econòmic. Però, esclar, la professora Violeta el dissabte no anava a classe. No anava a classe perquè anava a l'església. Llavors van decidir el jurat que no li donarien el premi econòmic perquè havia faltat a classe. Però, en canvi, en el títol, en lloc de posar apte, li van posar sobresaliente, van posar excel·lent. Per tant, estem parlant d'una persona excel·lent, acadèmicament. Sabeu també, hi ha un detall a la seva biografia que m'encanta, que està explicada en el seu llibre, que us recomano, és que quan va acabar la carrera de magisteri es va fer una cerimònia en la qual hi havia un acte religiós, hi havia una missa, i els 3 millors alumnes van dir que participessin en aquesta cerimònia de cloenda i religiosa. Ella, esclar, què faria durant l'acte religiós que tothom s'agenolla? I, el senyor proveerà. Els seus pares li van dir, no, tu presenta't, el senyor proveerà, no? I, efectivament, ella, cada alumne tenia que fer un petit comentari. A ella li va tocar el Salm 23. El Salm 23 se'l sabia de memòria. I quan va arribar l'hora de que tothom es va agenollar al saber religiós, ella es va mantenir dreta, no es va agenollar. Estem parlant de l'any 1956, aquí a Espanya. Providencialment, perquè aquesta és la paraula que jo vull comentar aquí, providencialment, ningú li va dir res i va passar desapercebuda. La mestra, la mare, la professora Violeta, mai es va amagar de les seves creences. I les adversitats que va tindre que afrontar durant la vida, totes les vicissituds, les va fer amb valentia, que no van ser poques. Va ser sempre valenta. Jo miro aquesta vessant de la seva biografia. Acabat el magisteri, va tindre 2 ofertes. Una, treballar en una escola d'una amiga seva i l'altra, anar a treballar a Madrid a l'escola Excelsior, que regentava una acadèmia, podríem dir que era una acadèmia, que regentava el pastor Isidro Aguilar. Tenia 19 anys. Va agafar aquelles maletes de cartró i se'n va anar a Madrid. 3 anys. Allà va donar classes a alumnes que eren més grans que ella. La majoria de pastors ja jubilats, molts dels pastors jubilats van ser alumnes d'ella. Feia classes de matemàtiques, de ciències, de física, de química, per preparar aquests futurs obrers perquè poguessin tindre el batxillerat i a tenir el títol de batxiller poguessin anar a estudiar a Colons, que era imprescindible. L'escola aquesta, per circumstàncies diverses, va ser clausurada i va fer un escrit per anar a treballar a Colons com a professora d'espanyol. Colons és un centre educatiu, un seminari i també centre educatiu que hi ha a França, molt prop de Suïssa, a la frontera suïssa.
Allà va ser professor d'espanyol un any. Quan tenia 22 anys, a l'estiu que va acabar el curs, va tornar aquí a Barcelona amb els seus pares, estem parlant de juny de 1960, i va tindre la visita del pastor president d'aquella època, de la IGA que en deien, o Missió Adventista, el pastor Daniel Ross. I li va dir que havien pensat en ella perquè engegués a Barcelona una escola de primària, d'educació primària. I ella, si pensen en mi, evidentment, va acceptar el repte. Ella va ser la primera que va acceptar aquest repte de fer aquesta escola, estem parlant de juny. Juny, juliol, agost, setembre i octubre. L'escola va començar el 4 d'octubre. Durant aquests mesos, ella se'n va encarregar de fer els tràmits de l'escola, d'aquesta escola que tenim aquí dalt, juntament amb altres persones que la van ajudar, pares. Entre ells recordem el senyor Josep Gené, recordem el pastor Luis Bueno i altres persones que van col·laborar amb recolzar a la germana Violeta perquè fes tots els tràmits. És curiós, com ha dit els papers enllestit, els va portar a inspecció educativa. I li van dir, aquesta escola, això que vostè ens presenta, no pot ser. Per què? Perquè vostès m'està dient que és una coeducació. Tenen que buscar un mestre pels nens i una professora per les nenes. Això no val. I quin nom té aquest col·legi? Doncs ella va dir, en aquell moment va dir el nom del carrer, carrer Urgell. Carrer Urgell, molt bé. I el certificat de bona conducta dels professors ens l'ha portat? No. Té que portar un certificat de bona conducta, de moral cristiana. El pastor Luis Bueno els va fer un certificat que deia aptos para educar dentro de la moral cristiana. I li van acceptar. Li van dir també que a l'escola tenia que haver un crucifix, la foto del cap d'estat i la bandera espanyola a la finestra. El 4 d'octubre de 1960, 30 nens van entrar per la porta de l'escola. Quin mèrit té això? Una escola precària, sense un futur assegurat. Els pares ja tenien els alumnes matriculats en altres escoles i van optar per un model d'educació cristiana, sense saber com acabaria. Quin mèrit tenen aquestes famílies? Hem d'estar sempre reconeixent aquest valor. La professora Violeta, el senyor Galí, la Josefina Grí, la mama Fina, aquests 3 pioners de l'escola d'alguna manera, avui dia ja no hi són. Continuem amb la biografia de la senyora Violeta. No hi són, però la seva empremta continua. No hi són, però les seves obres continuen i continuaran sempre. La senyora Violeta, dic senyora Violeta perquè li dèiem sempre a la senyora Violeta. Es va casar i ha tingut 3 fills, l'Alba, que va néixer a Saragossa, l'Héctor a Gijón i l'Arturo a Vigo. A final dels anys 70 va tornar a Barcelona, a l'Escola Urgell. Circumstàncies la van portar aquí i ha sigut una benedicció per a la institució i també per a la comunitat. Des de final dels anys 70 fins al 31 d'octubre del 2002 ha estat professora de l'Escola Urgell, més els anys que va estar al començament de la seva fundació. A mi vaig treballar molts anys al seu costat i només tinc paraules d'agraïment, perquè era una persona que te'n podies fiar, perquè era una persona íntegra, perquè era una persona que recolzava sempre l'escola i van tindre moltes dificultats, però jo vaig tenir al meu costat sempre. Al meu costat o al davant, perquè la taula del professor sabeu que és una taula allargada, ella estava en una punta, sempre es posava al mateix lloc i jo a l'altra. Hi ha 18 cadires, asientos, i ella es posava un extrem i jo a l'altre. Sempre es veia amb la cara, sempre puntual al dematí. Clavada, a menys quart, allà estava la senyora Violeta. No fallava mai. En moments difícils vaig notar que ella estimava molt l'educació cristiana i
el seu recolzament va ser molt important aquests últims anys, que l'escola creixés també, ella i altres persones, altres professors i pares que van recolzat en aquests últims 30 anys de l'escola. Com a anècdota, us podria dir que ens va impressionar molt aquest llibre que va escriure, I fui maestro como tú, un llibre extraordinari. També ens recordem i agraïm quan vam poder estar amb ell al seu costat, quan el president de la Generalitat li va concedir la medalla, la Generalitat li va concedir la medalla al president Macià i li va entregar al Palau de Pedralbes al president Pasqual Maragall i Mira. Podria dir moltes més coses, però jo us vull llegir l'última pàgina d'aquest llibre. No sé si em passo molt temps. Tinc que acabar, no? Bé, hi ha un poema que li van dedicar als alumnes de quart d'ESO l'últim any de l'escola. Això es té que llegir. Podeu trobar el llibre. És en castellà. És realment com era la professora Violeta. No us en perdeu cap paraula. I diu així: naciste siendo amada, mimada, cobijada, creciste bajo el alero de enseñanzas divinas y preciadas, rodeada de árboles, montes y cascadas llenas de amor que caían de lo alto para cuidarte como hasta hoy cada mañana. Cuando joven decidiste que la enseñanza sería tu aliada para educar, crear, moldear y también devolver tantas horas atiradas, y las devolviste con creces. Nunca lo dudes, mujer de profunda mirada. ¿Quién no recordará tus palabras y andanzas y añorará aquellos días en que deslumbrabas con historias llenas de fe, de paz y alma llena de sabia experiencia, atesoradas en tu infancia y adolescencia, y que has ido sembrando a lo largo de tu bien cuidado camino? En tus hijos, en otros, en nosotros. Hoy te marchas, después de tantos años de dar con amor, dedicación y regocijo. ¿Por qué no decirlo también con sacrificio? Hoy te marchas, después de dar con esperanza puesta en tantas vidas que pasaron por tus aulas. Hoy te marchas y se quedarán tus pisadas, que pisarán otros, que como tú, enseñar nunca se cansan. Gracias, querida maestra. Gracias, querida Violeta. Una vez más, gracias ahora al Divino Maestro, porque todos aquellos que siguen sus pisadas y como tú, Violeta, seguirán sembrando en las vidas esperanza. I la senyora Violeta va tindre un últim somni. Hem dit 3 somnis, però el llibre, a l'última pàgina, a la pàgina 152, diu un altre somni, que ara us diré. Però abans de dir-vos aquest somni, jo vaig trucar fa una setmana, el dissabte, que era el seu aniversari, dissabte de la setmana passada, i vaig parlar amb ella. I ella em va dir, tranquil·la, sossegada, joiosa. Em va dir, Antonio, estoy muy débil, estoy muy mal. No sé si volveremos a hablar. No sé si esta será la última conversación, no lo sé. Va, Violeta, no digas estas cosas. Sí, Antonio, es la última seguramente, pero nos veremos junto al río. Antonio, si no nos vemos aquí otra vez, tú y yo nos veremos junto al río. Y al últim párraf d'aquest llibre diu: los 3 sueños he visto realizados. ¿Qué más puedo pedir? Diu, un sueño me queda por ver cumplido, y es el momento en que vea a mi Salvador y Redentor cara a cara para poder decirle: rindo con brevedad la cuenta de mis días, en una sola frase. Gracias, Señor, porque yo fui maestra como tú. Gracias, Violeta. Gracias por tu ministerio. Gracias por tu persona. Gracias por ser una excepcional madre, abuela y una gran persona. Descanse en paz.
Don't be afraid. I am your strength. We'll be walking on the water, dancing on the way. Look up and lift your eyes. The future's open wide. I have great plans for you. Oh yes, I do. Your past is dead and gone. Your healing has begun. I'm making all things new. Oh, I'm reaching out. I'll chase you down. I dare you to believe how much I love you now. Oh, don't be afraid. I am your strength. We'll be walking on the water, dancing on the way. Can you see us just dancing? I set every star into place so you would remember my name. I made it all for you. You are my masterpiece. You are the reason I see. This is my song for you. Every star in the sky, I set every star into place so you will remember my name. I made it all for you. My love, you are my masterpiece. You are the reason I see. This is my song for you. I'm reaching out. I'll chase you down. Come on, I dare you to believe how much I love you. Oh, I love you. Don't be afraid. Know I am your strength. We'll be walking on the water, dancing on the waves. Oh, we're walking on the water, dancing on the waves. Muy buenos días a todos. Querida familia, queridos amigos, queridos hermanos de la Iglesia, pues estamos aquí para recordar la memoria de esta maravillosa mujer. Reconozco que para mí no es fácil estar aquí. Yo preferiría estar ahí abajo porque tengo muchas emociones. He tenido el grandísimo privilegio, junto con mi compañero Joel, que está aquí, y los que trabajamos en la residencia Maranata, de estar junto con Violeta este último año que ha estado en esta residencia. Y bueno, ya hay muchas emociones, pero bueno, pido a Dios que me ayude a poder expresarme. Como bien sabéis, tras una penosa enfermedad, pues Violeta nos dejó este jueves por la noche. Pero sabéis, hace no tanto tiempo me decía que doy tantas gracias a Dios porque me ha prolongado la vida, me ha dado 5 años de más y he podido agradecerlo junto con mis seres queridos. Y sabéis, aunque ha vivido con profundos dolores, porque no ha sido fácil vivir lo que le ha tocado enfrentar, pero ha llevado con tanta dignidad y con una actitud tan hermosa
lo cual ha demostrado que verdaderamente, como se ha mencionado, era una mujer grande, una preciosa hija de Dios. Y sabéis, hoy no está con nosotros, no podemos seguir escuchando esas preciosas palabras sabias que tanto nos enriquecían y esa sonrisa que de vez en cuando nos regalaba. Pero sabéis, en momentos como estos nos acordamos de cómo la vida es frágil. Ahora estamos y mañana no sabemos lo que nos depara el futuro. Como bien sabéis, nunca estuvo en los planes de Dios que tuviéramos que despedirnos de nuestros amados. Dios puso en nuestro corazón eternidad, como bien nos dice Proverbios 3. Y cuando Él nos creó, su anhelo era compartir la eternidad con cada uno de nosotros, que pudiéramos gozar de esa armonía, de esa amistad, de ese cariño que Dios puso desde el principio cuando nos creó. Pero lamentablemente el pecado entró en este mundo, la desobediencia, y todo eso trajo como consecuencia el dolor, el sufrimiento, la muerte. Y como bien nos dice el texto bíblico en Romanos capítulo 6, la paga del pecado es la muerte. Y lamentablemente eso es a lo que estamos asistiendo en estos momentos y lamentablemente es lo que tenemos que enfrentar cada día. Saber que un día no estaremos o esa persona que tanto amamos posiblemente nos dejará. Pero qué hermoso saber que Dios en su misericordia y en su gran amor buscó una provisión, buscó ya una solución. Incluso antes de la fundación de este mundo, nos dice el texto bíblico, que nuestro Salvador estaría dispuesto a dejar su gloria, a dejar su trono para venir a este mundo y morir por cada uno de nosotros. Y qué bonito que Violeta creía esta preciosa promesa y es la que le sostuvo hasta su último suspiro. Y por eso tenemos la esperanza de que un día, cuando Cristo regrese por segunda vez, las tumbas de los justos, de los que han vivido confiando plenamente en el Señor, se abrirán y serán transformados, como nos dice Pablo en Corintios. Y ese cuerpo enfermo, corruptible, será incorruptible. Y ese cuerpo finito, limitado, mortal, será inmortal. ¡Qué preciosa promesa! ¿Y cómo marca esto la diferencia cuando tenemos que despedirnos de nuestros amados? Porque sabemos que no es un adiós, sino hasta muy prontito. Solamente un lapso de tiempo, es un sueño. Ella duerme en estos momentos. Y como muy bien dice Pablo en Hebreos, porque aún un poquito y el que ha de venir vendrá y no tardará. Un poquito, un poquito. Ella duerme, ella descansa, ella ya no sufre, no tiene dolores que la atormentaron sus últimas semanas. ¿Sabéis? Hay unos textos que quería compartir con vosotros que creo que la definen también, hablan de ella. Nos dice Apocalipsis capítulo 14, versículo 13, dice: oí una voz que desde el cielo me decía, escribe, bienaventurados de aquí en adelante los muertos que mueren en el Señor. Bienaventurados, felices, los muertos que mueren en el Señor. Sí, dice el Espíritu, descansarán de sus trabajos porque sus obras con ellos siguen. Como muy bien nos ha presentado nuestro querido, se me ha ido tu nombre, Antonio. O sea, ella ha sido maestra de maestros. Ella ha enseñado con su vida, con su experiencia, con su ejemplo. Sus obras con ella siguen. Ella nos ha pasado el testigo a todos los que estamos aquí y nos ha mostrado que cuando nos tomamos de las manos de Dios y dejamos que Él trabaje en nuestras vidas, podemos dejar estelas importantes en el corazón de las personas. Y ella lo ha hecho. Hay otro texto preciosísimo en el Salmo capítulo 116, versículo 15, que nos va a decir también algo parecido. 116, versículo 15, dice lo siguiente: estimada es a los ojos de Jehová la muerte de sus santos. Es decir, que vemos que
dentro de lo dura que es la muerte, por lo que implica, por lo que significa para el ser humano, pero ante los ojos de Jehová es estimada. ¿Por qué es estimada? Porque Violeta, y lo mismo que aquellas personas que han fallecido creyendo en Jesús, ha sido eficaz la sangre de Cristo para ellas. Y por ese motivo ella será levantada del polvo de la tierra. Hay otro motivo también por el cual es estimada. Nos dice en Isaías, capítulo 59, los siguientes versículos, versículos 1 y 2. Dice, he aquí que no se ha cortado la mano de Jehová para salvar, ni se ha agravado su oído para oír. Pero vuestras iniquidades han hecho división entre vosotros y vuestro Dios, y vuestros pecados han hecho ocultar de vosotros su rostro para no oír. Cuando una persona justa ha fallecido, el pecado ya no tiene ninguna influencia sobre esa persona. Ya no habrá nada ni nadie que arrebate ese galardón, esa corona de la vida que Dios tiene preparado para todos aquellos que le aman. Qué bonito saber que ella ha descansado con la victoria que Cristo le dio cuando murió en la cruz, porque hizo de él su Salvador. Y me quiero quedar con el pensamiento en la segunda parte de Apocalipsis 14:13. Sus obras con ellos siguen. Sus hijos, que eran su pasión, su familia, que hablaba de vosotros. Cada vez que hablaba de vosotros, le brillaban los ojos con una intensidad. Sus otros hijos, como muy bien ha mencionado Antonio, y las personas que hemos estado a su lado. Sabéis, yo la conocía de oídas, pero durante estos meses me ha impresionado tanto y está en la lista de las personas que han marcado mi vida. Cuando ella llegó a la residencia, vino con un propósito, no solamente con el propósito de que la cuidaran y la atendieran, sino de compartir su experiencia con las personas que habitaban allí. Sabéis, en los miércoles, en el tiempo de reflexión espiritual, yo siempre le dejaba un espacio y le decía, Violeta, comparte tus experiencias. Y si vierais cómo estaban todos los mayores, expectantes, escuchándola con una ilusión. Y yo les decía, esta es la Biblia hoy. Ella se ha creído todo lo que está escrito y lo ha vivido. Y por eso hoy nos cuenta estas preciosas experiencias. Y los mayores estaban emocionados porque no están acostumbrados a escuchar este tipo de testimonios vividos en primera persona. Y este martes, cuando estuve con ella, le decía, Violeta, tú has cumplido tu misión hasta el final de tus días. Aunque has vivido con dolores, aunque sabías que la muerte se aproximaba, pero no has perdido ese espíritu de compartir, de vivir y de dar testimonio de ese Dios increíble que te ha sostenido en todos los momentos de tu vida. Yo quiero deciros, mis queridos hermanos, amigos, que me encantaría que hubiera más Violetas. Qué bonito sería este mundo si hubiera más personas como ellas, como ella, como muy bien se ha expresado. Y yo os animo a que leáis todos el libro de Violeta. Cuando me lo regaló, o sea, cuando me pasó en el móvil, lo compartí con otras personas que a su vez lo compartían, porque son experiencias de fe espectaculares que tanto necesitamos vivir en nuestra vida. Eso es lo que contribuyó para que ella fuera un referente y para que ayudara a tantas personas, porque ella hizo suya la palabra de Dios. ¿Sabéis? Aunque sabía que le quedaba poquito tiempo, el martes me decía que tenía paz, porque tenía la convicción de que ese Dios que le había acompañado a lo largo de toda su vida no le dejaría, aunque pasara por el valle de sombra de muerte, como bien nos dice el texto bíblico. Ha vivido con esa esperanza de que Jesús le había acompañado a lo largo de su vida y no temía los momentos finales. No estoy acostumbrada a ver tanta paz en los momentos finales de la vida. Y qué bonito es cuando decidimos caminar con el Señor de una forma determinante y agarrarnos de su mano a pesar de los obstáculos como le tocó librar a ella.
pero ella tenía claro de que Dios estaba a su lado. Y eso le dio la fuerza, el coraje, la valentía y ese espíritu de lucha y arrojo para seguir adelante y llegar a ser una excelente madre, una excelente docente, una excelente hija de Dios. Y en estos momentos en los que la recordamos y ya la estamos añorando, quedamos nosotros y un día partiremos. ¿Y qué se dirá de cada uno de nosotros? Yo pienso que estos ángeles que Dios nos pone en el camino, para mí son una llamada de atención. El día que un día me despidan, si todavía estoy aquí antes de que Cristo venga o no estoy, ¿qué dirán de mí? ¿Qué dirán de ti? Estas personas nos recuerdan que cuando entendemos que Dios tiene un propósito para nuestra vida, vale la pena llevarlo a cabo. No solamente porque te da fuerza en las adversidades, sino porque encima puedes hacer tanto bien a tantos corazones. Por eso ahora los que quedamos, los que todavía estamos aquí y nos toca luchar y librar las batallas de este mundo, que podamos aprender de personas tan valiosas como Violeta, a confiar plenamente en Dios, a hacer de Él el Señor de nuestras vidas, a pedirle cada día que aumente nuestra fe, para que cuando llegue el día señalado, también cada uno de nosotros podamos estar preparados para ese maravilloso encuentro. Y mientras llega ese momento, recordaremos las preciosísimas palabras que tanta esperanza nos dan de Apocalipsis, capítulo 21, versículo 4, que dicen lo siguiente: enjugará Dios toda lágrima de los ojos de ellos, y ya no habrá más muerte, ni habrá más clamor, ni llanto, ni dolor, porque las primeras cosas pasaron. ¿Sabéis? Como capellana de residencia, de una residencia de ancianos, el tema que más predico justamente es este, porque la mayoría de los mayores que están con nosotros están cerca de este final. Violeta escuchó muchas veces mensajes que nos hablaban de la bendita esperanza que tenemos. ¿Sabéis? Nosotros vivimos otra situación, vivimos muy ocupados, muy atareados, con muchas responsabilidades, y qué fácil es olvidarnos de lo que Dios nos tiene preparado. Por eso en momentos como estos, en los que vemos que somos finitos, que somos falibles, que estamos limitados, que podamos buscar de todo corazón al Señor, poder cumplir como hizo Violeta y tantos hombres y mujeres a lo largo de la historia que caminaron con el Señor, y poder ser instrumentos útiles en sus manos, para que cuando Cristo venga a buscarnos podamos estar todos allí y encontrarnos con nuestros amados. Que así sea para todos y cada uno de vosotros. Amén. I encara hi ha un somni més que vosaltres no coneixeu d'aquella nena petita. Nosaltres el sabem perquè va ser un somni íntim que va tenir amb la família i amb el Senyor, ja gran. Quan havia fet ja la segona operació de la seva malaltia i sembla ser que anava bé, ella ens va reunir a casa seva, al seu menjador, i ens vam abraçar tots i vam fer una oració per donar gràcies. I ella va dir: Senyor, jo no sé el temps que tu em donaràs. Sigui el que sigui, vull demanar-te que em facis saber per què. Quin és l'objectiu d'aquest temps? Jo sé que tu tens una missió per mi i vull que me la diguis. I estic convençut que aquella missió ha sigut aquest últim any. Per ella, per la residència, per la família, la pau i la felicitat que ha tingut és indescriptible. Aquest era el seu últim somni, Antonio, i també l'ha pogut acomplir. El Senyor li ha donat forces per fer-ho. I ara intento llegir un missatget de la família. Ai, gràcies, Marta. Família
que no som només l'Alba, l'Hèctor, l'Artur, la Marta, l'Anna Elisabet, el Manel, l'Andrea, el Guillem, el Samuel, la Raquel, també sou tots vosaltres. Violeta no va tenir una vida fàcil. Va néixer en ple bombardeig i marxa enmig d'una pandèmia. Filla de la postguerra, dona treballadora, amb 3 fills que ha cuidat tota sola, en un món en el que una dona no podia ser considerada cabeza de família. Tot facilitats, oi? Sí. Tot i que sense massa recursos, no sabem com, però s'ho va fer venir. Mai no vam tenir la sensació que ens faltés de res. I, de fet, no ens va faltar. Ella va convertir la nostra senzilla llar en un espai ple de veritable amor i felicitat. Com ella deia, mama gallina i sus polluelos. Va ensenyar també a sus polluelos a estimar Jesús en un ambient de plena llibertat i amb les seves històries viscudes en primera persona, així com la dels nostres avis, besavis i rebesavis, que sempre ens han acompanyat, reforçant la nostra fe en Déu i l'esperança en les seves promeses. Els que la coneixeu sabeu que sempre ha sigut molt patidora. I no per ella, no per ella, sinó pels altres, pels del voltant. Però fins i tot en els moments més difícils transmetia una seguretat, una pau, una serenitat indescriptibles, que a nosaltres ens feien seguir-la confiats, com els pollets segueixen a la mama gallina. Amb els seus consells, sempre savis, tant professionals com personals, i d'això molts dels que esteu aquí en sou testimonis. La mamà era amor i era entrega. Sabeu, fora de l'àmbit escolar, per la seva deformació professional, sempre li agradava molt posar nota. Ho qualificava tot. Què hem de fer? Si preparaves un menjar, ¡ay! ¡Qué bien te ha quedado esta comida! Un 8,5. O si cantàvem una cançó, ¡ay, bonico, qué canción! Oye, un 10. Perquè la música sempre li agradava molt. La música i menjar també li agradava molt. Avui nosaltres, els seus fills, els seus nets, també volem posar-li nota. I li posarem una nota que alguns de vosaltres heu sentit més d'una vegada. Violeta Balué, un 10 redondo plus. Us agraïm molt a tots i a totes les vostres mostres de suport i de carinyo. Estem desbordats. Gràcies. I en especial a tot el personal de la residència Maranata. La Violeta s'ha sentit feliç entre vosaltres. Ha estat cuidada, acompanyada i confortada, tant a nivell físic com espiritual. I en paraules d'ella mateixa, esto es un regalo que Dios me ha hecho en la etapa final de mi vida. Va ser un regal per ella. Ha sigut un regal, Lourdes, i per nosaltres. Per nosaltres també. Moltes gràcies perquè heu fet fàcils i agradables totes les coses i en tot moment. I nosaltres creiem en la resurrecció. I per això sabem que avui no és un comiat, és només un fins aviat. Quedem a l'espera del compliment de l'esperada segona vinguda de Jesús, que per la Violeta ja ha arribat. Volem també donar les gràcies al Senyor per la seva vida. Déu tenia projectes per ella. De fet, ja ho sabeu, la va preservar en moltes ocasions, va preservar la seva vida i la va omplir de dons que, com la paràbola dels talents, ella va multiplicar i va compartir, va fer la seva feina. Salms 17:8. Guarda'm com la nineta dels teus ulls, empara'm a la sombra de les teves ales. Sabeu, ella es considerava immerescudament, perquè sempre deia, jo, pobre de mi, jo, de què? Però ella es considerava la nineta dels ulls del Senyor, per la seva protecció, per la seva companyia. I sabeu, els tindrà davant, els podrà veure personalment quan torni a obrir els seus ulls i quan es trobin cara a cara. Moltes gràcies, amics i família, i fins ben aviat, mamà.
El dijous, quan estàvem acompanyant a la mama a marxar, la residència va tenir un detall molt maco, van tenir un detall molt especial. Mentre estàvem allà, ells feien la seva reunió de la tarda, el seu culte vespertí, i la persona que estava portant endavant la reunió va demanar que obrissin totes les portes de la sala, dels passadissos, i va demanar a tots els residents que cantessin. I van cantar tot lo fort que van poder. I la persona que estava allà deia «Más fuerte, que nos oiga Violeta, que nos oiga!» I tots junts van cantar un himne preciós que estic segur que ella recordarà. Aviam si nosaltres podem. Sí? Sí? Oh Senyor, a tu em rendeixo i viuré només per tu. El meu rumb i fortalesa l'he trobat només en tu. Jo descanso en tu. Jo descanso en tu. Dels pecats de ma feblesa, jo descanso en tu. Et confeso el meu delicte, saps que el porto dins del cor. Ara escolta'm, per et crido, fes que rebi el teu perdó. Jo descanso en tu. Jo descanso en tu. Dels pecats de ma feblesa, jo descanso en tu. Als teus peus, Senyor, el lliuro tota glòria i poder. Que el teu espai ja m'ompli de confiança, amor i fe. Jo descanso en tu. Jo descanso en tu. Dels pecats de ma feblesa, jo descanso en tu. Dels pecats de ma feblesa, jo descanso en tu. Bueno, llega el momento de la despedida.
Llega el momento del fin sabiat, que tanto me gusta, un momento emocionante y profundo. El Señor nos ha acompañado hasta el final, como siempre hace, y yo soy fan de las Madres Coraje, soy fan de las Madres Coraje. Toda mi madre es... La pude ver un minuto, con Arturo, y me transmitió esa fortaleza, esa vitalidad que me llegó profundo, de verdad. Y para mí es un privilegio poder estar aquí y creo que ha sido una digna despedida. Si os parece, concluiremos con una oración. Nos ponemos todos de pie, por favor. Querido Padre Celestial, que moras en los cielos, muchísimas gracias, Señor, por estar con nosotros en este momento. Ella peleó la batalla de la fe, Señor, y estamos convencidos de su victoria, Señor. Estamos convencidos de que la podremos ver junto al río. Estamos agradecidos por que has estado con ella en cada momento de su vida, sus momentos difíciles y también en sus momentos felices. Y hasta ahora, Señor. Gracias, Señor, gracias por esa vida y por ese ejemplo que nos has dado a todos. Te queremos ahora pedir, Señor, que te quedes especialmente con sus familiares, sus hijos, sus esposos y esposas, sus nietos y todos nosotros, Señor, que la acompañamos hasta el último momento, Señor. Quédate con nosotros y ayúdanos a que podamos honrar su nombre, a que podamos seguir el testigo y podamos seguir con ese camino que ya comenzó. Podamos predicar el Evangelio y podamos crecer en la semejanza del nombre de Cristo, Señor. Quédate con todos nosotros, te lo pedimos todo en el nombre de Jesús. Amén.